forme part de la llista del Partit Socialista de la Font d'en Carròs. Viure en un poble té molts avantatges i el nostre govern vol servir precisament a augmentar-los. Des de la Regidoria de Cultura volem crear noves activitats. Volem augmentar l'oferta cultural perquè vagi dirigida a tots els grups d'edat. Per exemple, crear el taller de música per a bebès, una forma de reforçar el vincle familiar a través de la música. Volem crear tallers de ball per als més majors i crear noves sessions del Club de la Lectura, perquè en aquest cas, encara que ja existeix el Club de la Lectura, vagin dirigides als més menuts, als xiquets i als adolescents. Volem crear el Dia sobre Rodes, un event marcat al calendari en el que tots els participants hauran d'anar sobre un mitjà de transport amb rodes, com pugui ser una bicicleta, uns patins, un patinet, i donar una volta a la font i al seu terme. Volem potenciar la multiculturalitat i reprendre les relacions amb generar poble germanat amb la Font d'en Carròs des del 1991. També volem treballar activament amb totes les associacions culturals de la Font, com per exemple la banda de música de la Font, una banda de qualitat que mereix fer-se escoltar més a sovint. Preparar moltes més activitats en la Casa de la Cultura, nous concerts a altres indrets de la Font, com pugui ser el Parc de la Muralla, el Claustre del Patronat, l'Ermita de Sant Miquel o la plaça de Sant Antoni. És el moment de la Font, és el teu moment.